Buenos días. El objeto de la sesión es proceder a la constitución del nuevo ayuntamiento de la Pobla de Vallbona a la vista de los resultados que se produjeron el día 24 de mayo de 2015. El procedimiento de constitución de conformidad con lo establecido en la legislación de régimen electoral es el siguiente. Constitución de la mesa de edad formada por los concejales electos de mayor y de menor edad. Acreditación de la mesa de edad formada por los concejales electos de mayor y de menor edad. Acreditación de los concejales electos ante la mesa mediante la presentación del DNI. Juramento promesa del cargo. Elección del alcalde y prestación de juramento promesa al cargo. Constitución de la mesa. Don Sebastián Tamariz Rausell y don Javier Zamora Ciurana pueden subir al estrado. Ahora juráis o prometéis. Ahora juras tú y luego tú. Sí, primero sí. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Juré, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. A continuació, els restants concejales electos prestaran jurament o promesa al cargo. Doña María Carmen Contelles Llopis. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Doña Sara Beatriz Montañana Bolea. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Don Héctor Llorenç San Cristóbal. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Doña María del Carmen Raimundo Martí. Per la meva consciència, jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental d'aquest Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les seues lleis. Doña Rosana Marín Rausell. Thank you.
Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Puebla de Vallbona, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana y las leyes. Don José María Roig, buen día. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Don Josep Vicent García Tamarit. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Marco Pérez. Promet, per imperatiu legal, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Doña Beatriu Palmero Simón. Promet, per imperatiu legal i per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Francisco Javier Novoa Pérez. Prometo, por imperativo legal, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana y las leyes. Don Francisco Javier Esteban Alcañiz. Por
Promet per imperatiu legal i per el meu honor i la meva consciència complir fielment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, els estatuts d'autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Doña María Regina Yabata Salabert. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. José Miguel Tomás Madrid. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, en lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Doña Lucía Sánchez Pitart. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Juro y prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones de cargo de concejal del Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución, como norma fundamental del Estado, el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana y las leyes. Gracias. Doña Paula García Rico. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana y las leyes.
Carballo. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana y las leyes. Francisco Navarrete Lázaro. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana y las leyes. Gracias. Don Javier Descalzo Heras. Silenci, per favor, perquè som molta gent i al final anem a aclarir-se, eh? A ver. Prometo, por imperativo legal, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona, con lealtad al Rey y guardar y guardar la Constitución hasta que pueda votar otra, como norma fundamental del Estado, el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana y las leyes. Bon dia a tots. Des d'aquest moment queda constituït l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona. A continuació, demana que es definisquen els regidors que vulguin presentar-se a l'alcalde. ¿Cuántos candidatos? ¿Cuántos cabezas de lista? Dos, tres. Bueno, pues se presenten doña Mari Carmen Conteller Llopis, don José Vicent García Tamarit y don Alberto Forteza Monfort. Bueno, a continuación se va a proceder a la elección del alcalde mediante votación ordinaria a mà alçada, de conformidad en el establecido en el artículo 196 de la Ley de Régimen Local General, que diu que pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes llistes. Si algú d'ells obté la majoria absoluta de vots dels concejals, serà proclamat electe. Si ningú d'ells obté dicha majoria, serà proclamat l'alcalde concejal que encabeça la llista que ha obtingut major número de vots populars en les corresponents eleccions municipals. En cas d'empat, es resolverà per sorteig. Per tant, anem a votar ja. Com us he dit, a mà alçada. Vots a favor de doña Mari Carmen Conteller Llopis. Vots
a favor de José Vicent García Tamarit. A favor de don Alberto Forteza Monfort. Bueno, pues don el resultado. Doña Mari Carmen Contellés Llopis, 8 vots a favor. Doña don José Vicent García Tamarit, 11 vots a favor. Y don Alberto Forteza Monfort, 2 vots a favor. Si me dijeu que acabe de hablar. Per tant, queda proclamat alcalde de la Pobla de Vallbona, don Josep Vicent García Tamarit. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Bon dia a tots. Ara procedirem a donar la paraula a cada un dels grups per si volen aportar alguna cosa o fer algun comentari o algun discurs per ordre de menor a major. Javier. Sí, se oye. Bueno, buenos días. En primer lugar, agradeceros a todas y a todos los vecinos que, y en particular a los que han votado este cambio, en la participación en las elecciones del 24 de mayo. Esto significa un cambio histórico en la Pobla de Vallbona y, como ya indiqué en mi discurso de la anterior legislatura, el de investidura, pues bueno, mi formación, más allá de pertenecer a un grupo político, pues es mi formación es ciudadana. Es una formación política y social que viene de los movimientos sociales, donde he participado en diferentes asambleas 15M, he participado en movimientos sindicales, altermundistas, manifestaciones, etc. Durante la pasada legislatura, el grupo municipal al que representaba y al que represento ahora en colección, desde la oposición intentamos acercar todos esos debates ciudadanos de la sociedad civil a este plenario. Así intentamos hablar de transparencia, de gobierno abierto, de nuevos modelos para reactivar la economía social, de los desahucios, de los derechos laborales que como trabajadoras y trabajadores hemos sufrido estos 4 años, de los derechos sociales como los distintos copagos que teníamos que sufrir los usuarios de la dependencia y los derechos civiles. Para la futura legislatura se abren nuevos retos y nuevas responsabilidades. Nuestra candidatura nació del consenso, del acuerdo
Y así es como lo entendíamos las tres formaciones políticas que acordamos en un principio, que era Esquerra Unida, Esquerra Republicana y Els Verds, el cómo llegar a volver a representaros en este plenario. Es por ello que asumimos las negociaciones del futuro pacto de gobierno sin ningún tipo de prejuicio, con la responsabilidad del momento histórico que estábamos viviendo y con unos nuevos compañeros de viaje que sumaríamos junto con Compromís, PSOE y CUPO. Es el momento del cambio, es el momento del cambio de políticas, del cambio de hacer política y es el momento del consenso y de las políticas para todas nuestras vecinas y vecinos y es el momento, sobre todo, de la Pobla de Vallbona. Muchas gracias y buenos días. Sí. Hola, buenos días a todos y lo primero, darte la felicitación, yo soy de Sen, y las gracias a todos los poblanos por haber hecho posible este día histórico en la Pobla de Vallbona. Hoy es el primer día de una nueva era aquí en la Pobla de Vallbona, una era de diálogo, de consenso y de participación, plasmado en el acuerdo de las distintas fuerzas políticas, un acuerdo de personas para las personas, con un único objetivo, el bienestar de todos los ciudadanos poblanos. Ese ha sido nuestro objetivo desde el primer día que llegamos al consistorio y será nuestro objetivo durante toda la legislatura que hoy comenzamos. Hemos compartido cuatro años de oposición muy duros, en los cuales la prepotencia y la soberbia de la mayoría absoluta no ha escuchado la voz de todos sus conciudadanos. Y eso hoy va a cambiar. La nueva política se hace realidad en una nueva era en la Pobla de Vallbona. Una nueva era en la que la participación ciudadana, la transparencia y la colaboración son los ejes fundamentales de un gobierno abierto. Los protagonistas son los ciudadanos y no los personalismos. Una era de una gestión municipal eficaz y eficiente, desde el mayor respeto a todas las señas de identidad de nuestro pueblo, vertebrando nuestro municipio para que todos los habitantes de las distintas zonas se sientan unidos e identificados con nuestra Pobla de Vallbona, para dar prosperidad, crear riqueza y generar bienestar para todos. Como dijo el otro día el escritor Fernando Delgado, quien presidió el día 11 la mesa de las Cortes Valencianas, abandonemos el espejo de Narciso para debatir y escuchar y asumir la voz del pueblo valenciano. Muchas gracias. Forteza, ¿vol dir algo? ¿Se me oye bien? Sí. Señor alcalde, señores concejales, vecinos y ciudadanos de la Pobla, buenos días a todos. En primer lugar, quiero expresar la enorme satisfacción por parte de nuestros ciudadanos por participar con dos representantes en esta corporación, después de las recientes elecciones 24 de mayo, elecciones a las cuales Ciudadanos concurrió por primera vez. Los resultados que Ciudadanos han obtenido en las pasadas elecciones merecen ser calificados de excelentes, teniendo en cuenta la realidad de los recursos disponibles y contextos en que se han desarrollado. Nuestra incorporación es un ejemplo de pluralidad de ideas y opiniones de nuestros ciudadanos y la sociedad en general, los cuales nos han pedido a gritos democráticos rigor, transparencia, eficacia, coherencia y honestidad. Desde la gran responsabilidad y orgullo democrático de los ciudadanos que han confiado en nosotros, manifestamos la total colaboración con el alcalde, que preside este ayuntamiento, con todos los concejales de todos los grupos políticos. Colaboración con sensatez, transparencia, viabilidad y cohesión geográfica, pero también con la discrepancia de las ideas. Contaremos con todas las propuestas de todos los vecinos de la Pobla de Vallbona, con los que nos votaron y los que no. Queremos conocer, escuchar y entender sus problemas. Queremos que nos expongan sus necesidades, recibir sus sugerencias y recibir sus propuestas. Todas serán atendidas y todas serán analizadas y evaluadas. Ciudadanos nace de la inquietud de la ciudadanía, de participar en lo que creemos, que es un momento histórico de cambio. Y, por tanto, para nosotros la participación ciudadana es un punto fundamental.
Estaremos cerca del ciudadano y de sus problemas. Y este va a ser uno de nuestros compromisos en este ayuntamiento. Por último, pido, y me incluyo dentro, seamos un ejemplo de responsabilidad y convivencia ante nuestro pueblo. Todo ello desde la sensatez y serenidad democrática que defiende nuestro país. Nosotros, desde la oposición, no buscaremos estar a salvo de los problemas de nuestro ayuntamiento, sino encontrar la sensatez y serenidad en medio de ellos. Muchas gracias a todos. Regina Yabata, ¿puedo decir algo? Buen día. Buen día, señor alcalde, regidors i regidores, estimats poblans i poblanes, sobretot poblans i poblanes. Avui estem culminant el procés democràtic d'elegir persones que governaran la Pobla d'Vallbona els pròxims anys. Formar part de la corporació municipal és un honor, però també una responsabilitat que assumim com un mandat dels nostres amics, familiars i veïns per millorar les seues vides, per fer una bona pobla. La voluntat majoritària de la ciutadania s'ha manifestat per redirigir les polítiques municipals en un canvi històric i els socialistes així ho arrepleguem. Volem agrair a cada una de les persones que ens ha donat la seva confiança i a partir d'ahir, com sempre hem fet, actuarem en benefici general i de tots i totes sense distincions. Per poder fer-ho és necessari consensuar, escoltar, en un talent participatiu, servir i decidir entre tots el millor. El grup socialista s'integra il·lusionat en un projecte progressista, obert, transparent i participatiu. Aconseguir el benestar de les persones i el progrés de la Pobla de Vallbona és el nostre objectiu. L'Ajuntament és la casa de tots i la ciutadania sempre deu participar no només en les eleccions, sinó cada dia, perquè la democràcia sigui real i profitosa. Vos animem a ser els protagonistes del nostre poble. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots, membres de la corporació local, benvolguts veïns de la Pobla de Vallbona. Vull felicitar en primer lloc a tots i cadascun dels ciutadans del nostre poble que el passat 24 de maig varen exercir de manera exemplar el seu dret a vot. Felicitats també a tots els regidors i regidores triats per a representar els nostres veïns, especialment els que s'incorporen per primera vegada a aquesta corporació. Després de 8 anys de gestió, els veïns de la Pobla de Vallbona, amb els seus 4.114 vots, han tornat a demostrar la confiança en el projecte i la gestió del Partit Popular. Som, amb diferència, la llista més votada. Amb sentit de la responsabilitat i seguint el que els nostres veïns han expressat en les urnes, hem buscat des del consens amb altres forces polítiques moderades tant les que eren a l'oposició com les que s'incorporaven de nou, primant la estabilitat i l'interès general dels nostres veïns. A pesar del nostre esforç per negociar, els quatre partits que formaven l'oposició de l'anterior legislatura han decidit formar un quatripartit, sense importar-los estar molt lluny... Perdona, Maricona, un moment, perdoneu, perdoneu. Pregue, pregue que se tinga respecte, per favor... Per favor, per favor, per favor, demane que respeteu i que tingueu silenci. Ja ho estic dient, ja ho estic dient jo, senyora. Si m'ho deixa, podré ordenar el ple. Si no m'ho deixa, igual és vostè la que no deixa que n'és que respecte. Calma. Seguís, Mari Carmen. Moltes gràcies. Com dia... Els quatre partits que formaven l'oposició de l'anterior legislatura han decidit formar un quatripartit, sense importar-los estar molt junt ideològicament o les diferències que estan mostrant en altres administracions.
un quatripartit, un pacte d'interessos personals amb un clar partit dominant, Compromís, on el nou alcalde acapara per a ella soles la gestió municipal més rellevant. Vull transmetre a tots els veïns de la Pobla que en el mateix rigor, el mateix treball i l'esforç que han demostrat durant 8 anys el govern municipal per millorar el nostre poble, el seguirem durant a terme en les tasques que ens corresponen en l'oposició. Hem governat els 8 anys pitjors de la crisi econòmica, 8 anys que, a pesar d'això, han suposat un període del major creixement d'infraestructures i equipaments de la història en el nostre municipi. La Ronda Sur, les dues fases de la Ronda Nord, el Col·legi Públic El Campés, l'Escola Infantil Municipal, el primer museu etnològic a la Pobla, la Casa Gran, el complex aquàtic L'Arxila, la compra de la Casa de Bernal, la passarena peatonal de la CV35, vials d'accés a les urbanitzacions, la ciutat esportiva, la llar jove, el centre d'atenció a la discapacitat, el primer paratge natural municipal de la Manguilla, les pistes esportives de proximitat, modernització de Gans Bries com Bisbe Cerveda, el primer jaciment arqueològic La Covatella. Totes aquestes són exemples, junta molts altres, de lo que s'ha treballat durant aquests anys. Clarament, l'esforç ha sigut compartit entre tots els nostres veïns. I, a més, a la Sònia n'hi ha que añadir que els últims 3 anys de la legislatura hem acabat en remanents de tesoreria positiu, sinònim de bona gestió. Espero i desitge que el nou govern seguisca aquesta línia. Estarem fiscalitzant-los, sense ningú dubte. Però per damunt de tot això el que he dit, el major logro ha sigut estar 24 hores al dia, 365 dies a l'any, al servici dels nostres veïns. Emplace al quatripartit a mantindre aquest esforç, perquè els nostres veïns se ho mereixen. I des del Partit Popular anem a seguir treballant, una vegada més sense descans, per tots els nostres veïns, sense distinció d'en quin carrer viuen o de quina llengua parlen. I anem a continuar treballant en positiu, per a que la Pobla no retrocedisca el que hem avançat en l'esforç de tots. Tenim vocació de govern i anem a seguir en aquest objectiu, treballant incansablement per ser l'opció que governi la Pobla el més pront possible. Perquè les urnes han dit clarament que el millor programa, el majoritari, és el que representa el Partit Popular. Als meus veïns, els tinc que dir una vegada més que moltes gràcies. Estos 8 anys hem après junts, hem crescut junts i, sobretot, hem compartit el millor projecte, la Pobla de Vallbona. Tingueu clar, tots els que esteu ací i els que ens mireu en casa, que l'equip del Partit Popular va estar sempre al costat de la gent per dialogar i escoltar a tots, per compartir les necessitats dels veïns, les empreses i les associacions. I acabe en una cita. Estimats veïns, només un excés és recomanable en la vida, l'excés de gratitud. Per això, moltes gràcies per tot. Bé, per a tancar el ple d'avui, en plan senzill, volia dedicar-vos unes paraules a tots, als veïns de la Pobla, sumar-me a la satisfacció que molts dels regidors heu expressat per formar part d'aquesta corporació, per formar part del canvi polític que els veïns de la Pobla de Vallbona han demanat i ser conscients que ha sigut un clamor. O sigui, no ha sigut un canvi per espels, ha sigut un canvi amplament suportat en els vots dels veïns de la Pobla i així nosaltres tenim l'obligació de dur-ho endavant.
A banda d'aquesta satisfacció expressada per tots, per supost que l'agraïment que també altres portaveus de grup han donat a tots els veïns, jo vull fer-lo extensiu als veïns, per supost, que són els que tenen el paper primordial en el procés polític, i als seus representants, que assisteu tots, representant aquestes voluntats dels nostres veïns, que l'únic que volen és que els ajudem a resoldre els seus problemes. No que se barallem, no que se difamem, no que se faltem al respecte. Demanaria que el respecte durant tota la vida, esta legislatura, este dia, en general, sempre, seguirà el que presidirà absolutament tots els actes que fem en la vida quotidiana. La discrepància en les opinions és el més normal, fins i tot la falta d'enteniment o de feeling o de simpatia que poden tindre en algú és normal en les persones, però jo crec que n'hi ha una cosa per damunt d'això i és el respecte. Nosaltres enfrontem una legislatura en un equip de govern per a la Pobla de Vallbona que té un programa de govern per a la Pobla de Vallbona. Aquest equip està format per els regidors que han donat suport a aquesta alcaldia i que vos puc dir que podeu estar molt satisfets de tenir uns servidors públics d'aquest nivell. El treball i la seva dedicació i la seva manera de fer, escoltant a tots, ho aneu a veure en els propers anys. Respecte al programa, el programa ha sigut una suma de consens en la qual s'han ficat d'acord raonablement ràpid perquè, de fet, tots identifiquem on estan les mancances grosses d'aquest poble. No ha sigut difícil. Aquestes discrepàncies que altres ens poden tildar no han aparegut en ningú lloc. Jo no les he vist en ningú moment. Vosaltres ja ho anireu palpant en el dia a dia. No vos ho tindrà que dir ningú. Ho veureu. I aquest programa ha d'abordar, baix el meu punt de vista, els tres principals problemes que té la Pobla. El principal problema, un dels tres principals problemes que té la Pobla, és que l'administració pública ha d'estar al costat del que més pateix. Ha d'estar ajudant que aquest patiment no sigui tan fort. Hem passat una crisi, estem passant-la, algun dia s'acabarà. Les coses, tant les bones com les roïns, no duren tota la vida, tot el món ho sap, i l'administració pública no pot resoldre-ho absolutament tot, però sí que pot ajudar. I nosaltres entenem que aquesta ajuda als més necessitats, als que més pateixen, és la prioritat número 1. El dilluns ja tenim que decidir qüestions com, per exemple, quins xiquets que tenen dificultats en l'alimentació en les seues cases van a tindre becat el menjador durant l'estiu. Tenim que fer tots els dies decisions d'aquest tipus. Això és simplement un exemple de la gestió que es fa en l'Ajuntament. No és mèrit de ningú. Això és simplement la gestió que es fa i nosaltres també l'anem a fer. Per altra banda, a banda de les persones que més pateixen, l'altre gran problema que tots coneguem és l'ocupació i la falta d'ingressos que té la població en general i en algunes franges d'edat com els joves i en alguns sectors especialment greu. I nosaltres no podem ser l'agència de col·locació dels parells de la Pobla, però sí que han de tindre una activitat, una davantera, un projecte molt clar en el que hem d'ajudar a tota aquella persona, veí, empresa, emprenedor, que vulgui crear ocupació, estar al seu costat, ajudar-li, no ficar dificultats i formar els treballadors en aquesta agència que tenim del CERVER, de l'Agència de Desenvolupament Local, on se canalitza la formació i la intermediació en el treball, l'hem de potenciar i hem de fer que sigui realment una ferramenta que al final ajudi a baixar els nivells de desocupació que tenim en la Pobla. És una feina que no la pot fer l'Ajuntament de la Pobla soles, l'ha de fer tot el món, l'ha de fer la Generalitat, l'ha de fer l'Estat i sobretot les persones i les empreses. Per últim, demanar-vos a tots, al marge del respecte que hem parlat abans, ixa ajuda a que tots aquests projectes isquen avant. La manera d'ajudar-nos és
ser clars, estar en contacte amb nosaltres, parlar, parlar en este plenari, sense distincions de si som d'un grup o d'un altre, no fer la política com a confrontació, fer la política per a resoldre els problemes de les persones. Comptem absolutament en tot el món i espero que aquest comportament s'estenga també no només als representants públics que estem ací com a regidors, sinó també als veïns de la Pobla, a cada un d'ells. L'actitud no ha de ser «estos són els meus, estos no són els meus», sinó que entre tots hem de treure avant la Pobla de Vallbona. Nosaltres comptem en les associacions del poble de tot tipus i en els veïns i anem a fer un pla de participació de manera que puguem canalitzar totes aquestes idees i totes aquestes inquietuds que tots tenen perquè realment al final s'aporten les idees a que l'administració pugui dur-les després a terme. Algunes seran més fàcilment dutes a terme i altres seran molt més complicades perquè ja sabeu que la situació econòmica en general a tot arreu no és holgada. A l'Ajuntament de la Pobla també la situació és ajustada, igual que han tingut dos anys de superàvit dels últims dos, han tingut altres dos o tres d'un dèficit molt més gran. Això tot el món ho sap i no serà moment de discutir-ho, simplement hi ha que administrar bé i hi ha que seguir en aquesta senda que no poden gastar-se més diners que els que ingressem. I els que ingressem són els veïns, per tant hi ha que tenir molt de cuidado. En aquesta revisió que volem fer, l'altre punt del programa, després de parlar de les persones que més pateixen i del treball, és aquesta revisió que volem fer del model de poble. En aquesta revisió que volem fer estaria, com a peces fonamentals, la revisió dels valors catastrals que graviten sobre l'economia de cada una de les nostres famílies i empreses i la revisió del pla general en la part que al final obtinguem un document que ha de ser de consens, que s'ha de parlar absolutament en tots els actors, tant del plenari com de fora del plenari, tots els actors socials i econòmics de la Pobla, ha de ser un procés de suma, no d'imposició, i a ser possible de consens. De manera que, quan sigui el moment, la propera legislatura, puguem dur un pla general que realment resolga els problemes de les persones. Per últim, simplement dir-vos que és una oportunitat, aquest canvi, en el que heu d'estar il·lusionats. La Pobla de Vallbona, tant en les persones com en el seu territori, té molt de potencial, tots ho sabem, i simplement hem de saber aprofitar-lo. Fiqueu-li ganes, tingueu il·lusió, nosaltres la tenim, i simplement voleu que estigueu al nostre costat per ajudar-nos a dur endavant tot aquest procés. Moltes gràcies a tots, i si voleu, ara després, els regidors del govern hem preparat un refresc en el sector social. Esteu convidats a tot el món. Gràcies. Sense més, s'alça la sessió. Bon dia a tots.